avui fan, sobretot començaven en castellà, ara faran català i bueno, han sortit del primer examen i bé, correcte. De moment ha anat bé, ens ha sobrat mitja hora, uns quants. M'esperava una cosa més bestial, portàvem nervis, però ha anat bé al final. I català després també força bé, crec que sí. Home, sempre hi ha de més i de menys, però en general, com que tanquem el curs fent ja unes proves finals de caràcter acumulatiu que recorden molt el tipus de prova que es troben aquí, doncs en aquest sentit venen més tranquils. En general, les proves de selectivitat ens semblen ben posades i per l'experiència d'altres anys és positiva i ens sembla que són uns exàmens molt competencials, no? Que d'alguna manera bueno, arrelen bé amb el que també pretenem nosaltres al centre amb les diferents assignatures. No? Sempre hi ha un percentatge que segueix indecis o que ho té una mica també pendent de quins resultats tingui de les PAU, no? Però bueno, un gran gruix ja, aquestes alçades ja van perfilant les opcions. Depenent de la nota, enginyeria química o matemàtiques? Sí, m'agradaria fer geologia aquí a la UB. Encara tinc dubtes entre un parell de carreres. Si puc, enginyeria aeronàutica, però no crec que arribi, i si no, alguna física. Encara no ho tinc gaire clar, però m'agradaria fer infermeria o química, si no. No té res a veure, però... Fa una mica de por perquè serà més difícil tot això, però sí, tinc moltes ganes de començar. En part sí i en part no. En part sí perquè és un canvi, no? Però en part no perquè, no sé, em fa una mica de respecte. Sí, perquè realment comences a fer el que tu vols fer, tot i que sí, és un canvi i tal, bueno, és el que vols fer i no sé si tinc ganes.